L'aula taller que l'Ajuntament de Sabadell i el Gremi de Mobilitat utilitzen per fer formació a les instal·lacions del Vapotllonc ha estat remodelada. L'actuació dut a terme per persones en atur participants en programes d'ocupació ha consistit bàsicament en l'anivellat i pintat especial del paviment i la pintura de les parets i finestres. Alhora s'ha fet una aposta per l'eficiència de l'espai amb l'actualització de les eines i maquinària. En concret, la instal·lació està dotada d'equips que simulen al màxim l'equipament real d'un taller en les seves diferents especialitats. Així, els canvis permetran incrementar la qualitat de la formació que s'imparteix. Aquest espai renovat de 328 metres quadrats vol donar resposta a les necessitats del gremi. L'entitat assegura que existeix una mancança de professionals en el sector de la mobilitat. És la continuació d'una col·laboració pública o privada que ve des de fa 25 anys. En aquest moment insistim perquè és una de les eines per relacionar-nos amb les empreses. Tanquem un cercle de formar, donar feina i donar servei i solucions a les empreses que necessiten llocs de treball. Les formacions s'adrecen a persones en situació d'atur i estudiants que es vulguin vincular al sector de la mobilitat. Des del gremi no només volen formar nous professionals, sinó també continuar formant els treballadors amb les noves actualitzacions dels mercats, adaptant-se a la constant evolució tecnològica del sector. En total, a l'any, prop de 230 persones reben formació a l'aula taller del Vapotllonc.